Bones, vaig a presentar la meva proposta de codi per a aquest últim cas d'operacions amb fitxers amb Java. La primera classe que vaig crear va ser la classe user. La classe user compta de les següents variables. Una que s'encarrega de portar el control de llargària de la contrasenya i una sèrie de strings que són les encarregades de guardar els valors dels paràmetres de cada usuari, el nom, el cognom, correu, nom d'usuari, contrasenya i una casella de baixa per a marcar si un usuari es vol donar de baixa. També tenim un array d'usuaris com a variable auxiliar. Aquí podem veure els constructors de la classe. El primer constructor està fet per afegir manualment els usuaris. Compta només amb 4 paràmetres perquè els altres, com el nom d'usuari i la contrasenya, es generen automàticament i no necessiten ser passats, a diferència del segon constructor. El segon constructor està fet per als usuaris que carregarem des del fitxer de text, ja que no necessitem generar contrasenyes i noms d'usuaris que ja tenim establerts, simplement els passarem per paràmetre i els setejarem. Aquí tenim els getters de nom i setters, el getter i setter de cognom, el getter i setter de correu, el getter i setter del nom d'usuari i el generador del nom d'usuari, que simplement és agafar el primer caràcter del nom més el cognom. També tenim un getter i setter del paràmetre de baixa i la funció generatePassword que serveix per a generar la contrasenya, tirant una funció que explicarem posteriorment de la classe PasswordGenerator. Crea un objecte d'aquesta i crida aquesta funció passant per paràmetre la llargària de la contrasenya per a generar la contrasenya random desitjada. El getter del password, el setter del password, el getter de la llargària de la password i un parell de booleanes. Una anomenada checkCorreu que comprova que el correu estigui ben formatat. Per a mi ben formatat és que un correu contingui una arroba i un punt. Té que tenir dos mats. Si hi ha dos mats de bon format, per així dir-ho, retornarà true i significarà que aquell correu està ben formatat. El segon booleà és per a comprovar si un nom d'usuari existeix. Passa per paràmetre un array d'usuaris i el nombre de dades amb les que compta i l'string de l'usuari que s'està comprovant. Fent un punt equals es mira si algun dels noms dels usuaris de l'array concorda amb el passat per paràmetre i si és així, retornarà true. Si no existeix cap usuari amb aquest nom, fals. Finalment, un mètode toString per a passar per string totes les dades de l'usuari. Passem a la següent classe que vaig crear, que és la de ArrayUsers. ArrayUsers és la classe que s'encarrega de crear les arrays d'usuari. Té una sèrie de variables que són la llargària de l'array i el nombre de paràmetres que té cada usuari. En aquest cas, els paràmetres amb els que compta són 6. També tenim la declaració de l'array d'usuaris. Aquí tenim el constructor que crea una nova array d'usuaris amb el valor que li hem determinat, que serà de 100 usuaris màxim. El getter de l'array, el setter de l'array, el getter del valor total de l'array i el getter dels fields de l'array. Aquí veiem el mètode suprimidada, que és una de les funcions que es demanava per a aquest programa, que bàsicament rebusca per tota la llista d'usuaris si el nom d'algun d'aquests concorda amb el passat per paràmetre i si algun fa punt equals li seteja el paràmetre de baixa a cert. Quan ha acabat de fer tot això, retorna a l'array. Passem a la següent. A la següent que vam crear va ser el PasswordGenerator. Aquest s'encarrega de crear les contrasenyes. El primer que podem veure són 3 variables string, que són un petit diccionari de lletres i números, perquè se'ns demanava que la contrasenya contingués una minúscula, una majúscula i un nombre. Llavors, tots aquests els passem a una variable anomenada password, que és la suma dels 3. Creem un nou objecte de la llibreria de SecureRandom, anomenat random. El que fa SecureRandom és que evita algoritmes previsibles i crea un nombre realment randomitzat per a que cada vegada sigui un nombre realment aleatori sense seguir cap patró. Llavors, entremesclem aquesta contrasenya amb la funció shuffleString. El que fa la funció shuffleString és que passa tota la string, la converteix en un array. Cada caràcter l'afegeix a un arraylist. Aquesta arraylist s'entremescla i es retorna la string, es retorna tota aquesta array reconvertida en una string única, però un cop ha passat per això estarà tota entremesclada entre si. Un cop fet això, agafem aquest resultat i el passem a una altra variable que li hem anomenat prepassword. Aquesta string seria d'on agafaríem aleatòriament els caràcters o números per a generar la string.
Llavors, aquí està la funció generateRandomPassword que li passaríem un ínteger per paràmetre, que l'ínteger seria la llargària de l'string de contrasenya. Creem un objecte de string builder per a crear una nova string, que li anirem afegint cada un dels caràcters que anirem generant. Generem un nou ínteger i generem un char a la posició de l'ínteger random que s'ha generat. I fem un append, l'afegim en aquesta string que estem construint, i un cop s'hagin fet tantes voltes com tan llarga volguéssim la contrasenya, retornarem la string i ja tindrem la nostra contrasenya random. La següent classe que vaig fer va ser la de consulta. La classe de consulta serveix per a comprovar si un usuari consultat existeix i retornar-lo junt a la seva posició. Tenim una booleana que serveix per a comprovar els matches. Si un usuari s'ha trobat, es convertirà la booleana match de false a true. Veiem el constructor, el que fa és executar la funció findMatch en diferents àmbits. Primer l'executa amb la consulta tal qual, però a vegades pot passar que l'usuari es confon i pot posar algo que és majúscula i minúscula i viceversa. Per això he fet que ho torni a fer, però convertint la consulta en minúscula, convertint la majúscula, llavors també convertint la primera lletra a minúscula i convertint la primera lletra a majúscula. Això ho han fet, això d'agafar la primera lletra i convertir-la, ho han fet agafant el primer caràcter, convertint-lo a majúscula o a minúscula, i llavors agafar la primera posició de l'string i sumar-la en ella mateixa, però a partir de la posició 1. Aquí veiem la funció en qüestió, anomenada findMatch, que el que fa és tres bucles, un per a comprovar si el nom d'usuari existeix, un per a comprovar si podria ser un cognom i a veure si existeix, i el mateix per a correu. La penúltima, per ensenyar, és la de userTable. userTable és una classe decorativa que serveix per a mostrar tots els usuaris dins d'una taula organitzada. Els paràmetres d'userTable són la llargària de tots els paràmetres amb els que compta l'usuari. Llavors aquí tenim els íntagers de llargària i un array d'íntegers que emmagatzemarà totes aquestes llargàries. Tenim el constructor i comencen les seves funcions. Tenim una funció booleana anomenada consultaMatch que simplement comprova si un usuari existeix. Això ho fem tant per a consultes com per a l'hora d'eliminar un usuari. Llavors tenim una sèrie de funcions per a comprovar quina és la llargària del nom més llarg, del cognom més llarg, del correu més llarg, del nom d'usuari més llarg, i totes aquestes funcions, tots els seus valors que retornaran seran guardades a l'array de llargàries que hem vist anteriorment. Aquesta anomenada println s'encarrega d'imprimir aquestes ratlletes per a formatar la taula. Això ho veurem millor durant l'execució. Aquesta funció serveix per al que diem abans, per agafar tots els paràmetres i guardar-los en un array d'íntegers. Printest és l'encarregada d'imprimir tots els títols de capçalera de cada un dels paràmetres. Jugant amb un switch i amb un bucle, aconseguim que imprimissi per ordre cadascun dels títols que a nosaltres ens interessa. Llavors, si arriba al final del bucle, imprimirà els guionets per a fer com un tope per a fer un efecte visual de taula. Aquí tenim printUsers, que printUsers s'encarrega d'això, bàsicament s'encarrega. Aquí tenim printUsers, que s'encarrega d'això mateix, imprimir tots els usuaris. Els hi passem per paràmetre, un array d'usuaris, el nombre de dades que conté i la llargària de l'array de llargàries. Llavors el càlcul que han fet és que agafa la llargària d'aquesta llargària màxima del paràmetre, la multiplica per 2 i la resta a la llargària total. Això el que provocarà és que els noms més curts tinguin més espais que els noms més llargs, perquè el que ens interessa és que els espaiats sempre es pariguen al mateix lloc per a aconseguir una taula organitzada. Ho hem fet tant per a nom com per a cognom, com per a correu, per a tots els paràmetres. Quan arribarem al final, imprimirem els guionets, com han fet antes amb els títols. I aquesta és la funció que imprimeix tot, que s'encarrega d'executar tot. Executem la funció getAllParams_length passant-li un array, passant-li l'array d'usuari i el nombre de dades amb les que compta, i el carreguem a la variable allParam, que és un array d'íntegers. Llavors, per bucle, anem fent voltes, imprimim cadascun dels títols, i un cop s'hagin imprimit tots els títols, el que farem és executar el printUsers, passant-li l'array que hem carregat anteriorment per paràmetre,
per a tenir tots els usuaris imprimits en ordre, amb un espaiat consistent. És un poc difícil d'explicar, però es verà millor durant l'execució. Aquí ja hem arribat a la classe principal. Tenim totes les llibreries relacionades amb el tractament de fitxers, PrintWriter, File Not Found Exception i el IOException per en qüestió de que si hi ha algun error relacionat amb els... Inicialitzem la classe i el primer que ens trobem és el mètode main, que compta amb un objecte de core anomenat starter, que serveix per a inicialitzar tot el programa. A inici és on trobarem totes les execucions. Aquí tenim els try inputs, que els vam afegir també a l'anterior cas, que serveixen per a comprovar que els inputs són correctes. Try input n retorna true en cas de que la funció isNumber retorna true. Això és per a comprovar si l'input és realment un integer o si és realment un string, per a evitar errors d'input en el nostre programa. Aquí tenim el mètode per afegir usuaris. Preguntem a l'usuari tots els paràmetres, nom, cognom, correu, i amb tots aquests paràmetres es crearà un nou objecte de user. Llavors, què passa si un nom d'usuari existeix? Si aquesta funció que hem vist anteriorment de user retorna true, el que farem serà afegir-li un número al seu nom d'usuari. Si existeix un que es digui Antonio, doncs el número se li afegirà al final i serà Antonio 1. Si existeix Antonio 1, doncs Antonio 2, i així amb tot. I per acabar comprovem que el correu sigui vàlid, atrapant entre comilles en un bucle a l'usuari si posa un correu invàlid. Com hem explicat antes, un correu vàlid per a aquest programa té que contindre una arroba i un punt. Aquí tenim mostrar el menú, que és això, mostrar el menú, guardar, que s'encarrega de guardar els usuaris en el fitxer de text, invoquem aquí el PrintWriter i creem un objecte anomenat writer. Necessitarà dos paràmetres: la ruta o el nom del fitxer en el qual volem afegir tota aquesta informació i l'estàndard de codificació. Si una booleana que veurem a continuació, anomenada noUsers, retorna true, no hi haurà usuaris que guardar i retornarem. Llavors, si hi ha usuaris, repassarem l'array amb un bucle, però comprovarem que el camp de baixa estigui en fals. Si algun usuari té el camp de baixa en cert, no es guardarà i el perdrem per a la següent execució del programa. Un cop haguéssim guardat amb un bucle tota aquesta informació, direm el nombre de dades amb els que contem i tancarem el writer. Aquí veiem que en aquesta funció de carregar users passem per paràmetres el fitxer, les dades que conté i el número de paràmetres. Per què el número de paràmetres? Perquè carregarem en un bucle anidat tots els paràmetres. Per cada usuari que trobéssim, anirem agafant cada un dels inputs que hi hagin en aquella línia i comptant-lo com a paràmetre. El primer que guardarem en aquest array de paràmetres serà el nom, després el cognom, perquè com estan ordenats sempre de la mateixa manera, podem aprofitar això per a carregar els usuaris de forma més simple. Llavors, carreguem tots els usuaris, creant nous usuaris amb els paràmetres que hem anat carregant aquí. I un cop s'ha carregat, passem al següent, si és que existeix un següent usuari. Com en aquest programa portem control de dades, necessitem també carregar el número d'usuaris amb el que comptem. Això ho fem amb carregar nombre dades, que bàsicament compta les línies que hi han escrites al fitxer escrit. Com cada línia és un usuari, retornarem per cada volta que hi hagi, si existeix una línia, sumarem aquí amb més 1 a dades auxiliar. I retornarem el número de dades amb el qual comptem actualment. Aquesta és la booleana noUsers, que simplement retorna
true si no existeixen dades. Per acabar, aquí tenim el mètode on s'executa tot. Tenim una sèrie de variables, les quals són un array d'usuari, el número de dades amb el que contem, que es trau a partir del mètode canvis anterior, passant per paràmetre el fitxer, una nova instància de consulta per a invocar funcions de consulta, i una string de consulta, que seran els usuaris que consultarem o els usuaris que volem eliminar. També crearem un nou objecte de userTable per a dibuixar la taula d'usuaris. Si no existeixen usuaris, direm que no hi ha usuaris en aquest moment. Si n'existeixen, el que farem serà carregar tots els usuaris a l'array a partir del fitxer users.txt i llavors copiem aquesta mateixa array en un altre, però modificant la llargària, perquè si no tindríem un array, per exemple, si hi ha 6 usuaris, tindríem un array de 5, però així, copiant-la a un altre que sigui més gran, doncs ens permet tornar a mida original de l'array i poder seguir afegint usuaris lliurement. Un cop fet això, s'imprimirà el nombre d'usuaris amb el que contem. Aquí tenim un bucle infinit, el qual, per mitjà del switch, l'usuari podrà triar les funcionalitats amb les que conté el programa. Amb la variable menú podrà triar entre aquestes funcions, la qual la primera és la d'afegir usuari. Aquí agafem l'array a la posició dades array, ja que serà la primera posició buida de l'array. Amb aquest índex hi ha 3 usuaris, sabem que la posició 3 estirà buida dins de l'índex de l'array. Llavors tirarem la funció afegir user, passant per paràmetre l'array i el nombre de dades. Un cop s'hagi afegit l'usuari nou, augmentarem en 1, incrementarem el valor de dades array i guardarem la llista amb la que contem. Imprimirem el nombre d'usuaris amb els que contem. Si no hi ha usuaris, no podem consultar. Aquesta segona opció, el case 2 és la funcionalitat de consultar. Si no hi ha usuaris, lògicament no podem consultar. Però si els hi ha, afegirem un nom, cognom o correu electrònic per a fer la búsqueda. Llavors passarem la consulta per paràmetre, creant una nova instància de consulta anomenada consultador. I passarem l'array, la consulta i el nombre de dades amb els que contem. Llavors imprimirem la taula amb la funció printUserTable per a veure tots els usuaris organitzats. La tercera és semblant, però per a borrar. Comprovarem que hi ha usuaris, si no hi ha usuaris, podem eliminar cap, lògicament, i si no hi ha, el que farem és imprimir la taula per a que l'usuari pugui triar el nom d'usuari que vol eliminar. Llavors li passarem aquesta consulta per paràmetre i mirarem si hi ha algun usuari que concorde amb la consulta que li estem passant. Fem un punt equals amb la funció consulta.match i si existeix aquest usuari, s'invocarà la funció i suprimir dada, que el que fa és canviar el paràmetre de baixa a cert, de fals a cert. I direm l'usuari que s'eliminarà i guardarem tots els usuaris nous. Al ser un usuari que té el paràmetre passat a cert, aquest usuari no es guardarà i se perdrà per a la sessió següent. Si no hi ha cap usuari, en aquesta búsqueda, usuari not found, i finalment el 4, que finalitzarà amb status 0, el programa amb èxit. Vale, anem a veure l'execució del programa. Veiem que el primer que tenim és la casella d'inserir. S'han carregat 8 usuaris perquè ja els teníem precreats. Anem a inserir un de nou. Joel Pasqual. jpasqual@ismoncia.org. Veiem que si per exemple no hi ha ni punts ni arrobes, està mal formatat el correu, ens dirà que no és vàlid i ens saltarà un exemple de correu vàlid. Anem a posar un correu vàlid. I ara comptarem amb 9 usuaris. Llavors, què passa si posem un usuari que ja existeix? Ens dirà que el username ja existeix, però ha sigut modificat i se li ha afegit un altre nom d'usuari. Anem a consultar-lo per a comprovar que efectivament és així. Anem a posar Joel. I la consulta ens mostrarà tots els usuaris que tenen el nom de Joel i també ens mostrarà la taula de tots els usuaris organitzats. Aquí veiem que hi ha diversos Joels, una a la posició 0, una a la 3, 7, 8, 9.
i que cadascun compten amb el seu nom d'usuari únic. Jo el Pasqual, jo el Pasqual 1, jo el Pasqual 2, jo el Pasqual 3, jo el Pasqual 4. Jo el Pasqual 4 ha sigut aquest últim que hem creat. I que tots tenen el paràmetre de borrar o donar-se de baixa a fals. Ara que ja hem vist també com es fan les consultes, també podem comprovar que les consultes, si per exemple poséssim Joel en majúscules, també funciona, i si poséssim Joel amb la primera en majúscula, efectivament també funciona, que és el que diem antes de passar la primera lletra a minúscula o a majúscula. Sols ens queda veure com s'eliminen els usuaris. Per a eliminar un usuari demanem el nom d'username perquè és el paràmetre únic que tenen cadascun dels usuaris. Anem a borrar el Joel d'aquí al mig i veurem que jpasqual1 se li ha passat el paràmetre de borrar a cert. Això significa que aquest usuari no s'ha guardat a la llista i quan reiniciarem el programa ja no es trobarà. Anem a comprovar-ho, finalitzem el programa. El tornem a inicialitzar i aquí veurem que al consultar i posar Joel, aquest jpasqual1 ja no existeix. Sols estan, que estava per aquí, podem veure que jpasqual1 ja no existeix. Està jpasqual, jpasqual 2, 3 i 4. Podem comprovar-ho borrant jpasqual 3 i 4, per exemple. Usuari not found. Ho he posat en dos esses. Aquí veiem que aquests dos usuaris tenen les seves caselles marcat en cert. I al reiniciar el programa tornarem a fer la consulta i aquests usuaris ja no existeixen. Abans que estaven baix de tot, ja no existeixen. Cal recordar que aquest cas és per a operar amb fitxers. Cal recordar que aquest cas és de tractament amb fitxers. I aquí tenim el nostre fitxer que és l'encarregat d'emmagatzemar tota aquesta informació, users.txt. Aquí veiem tota la informació i que si per exemple borrem aquest, guardem i tornem a iniciar el programa, aquest usuari, que crec que és el primer Antonio Rivilla, ja no existirà. Veiem que antes hi havia dos Antonios i un ha deixat d'existir. Aquest programa també té tolerància d'errors en cas que aquest fitxer no existeixi. Inicialitzem el programa i efectivament ens diran que no hi ha usuaris en aquest moment i per tant no podrem ni consultar ni suprimir. Això ha sigut tot i espero que hagi agradat.